Que feo. Et puc fer una pregunta? Qui t'ha escrit a la cara o què? Tu no ets feo! Això ho dius perquè ets la meva mare. Per això mateix, jo sóc la que et conec millor. Hola! No tens per què fingir. Només dic que no tens que fingir. Ogui! Vale, ho sento. Simplement busco amics per variar. Jo també. Ets el nen més dur d'aquesta escola. Demostra, no pots passar desapercebut. Vas néixer per destacar.